Des de la revista Mètode nosaltres comuniquem el canvi climàtic des de diferents aspectes, tant treballant en investigadors com treballant el propi periodisme, fent entrevistes a investigadors, reportatges sobre el tema, però ens interessa molt també que sigui el propi científic el que parli del seu treball i el que comunique la seva tasca i la seva investigació sobre canvi climàtic. Pensem que els científics han de saber comunicar aquesta part del seu treball a la societat. Jo crec que cada vegada els científics són més conscients de la importància que té la comunicació i cada vegada més s'impliquen en tasques de comunicar el canvi climàtic. És cert que hi ha gent que té més facilitat i hi ha gent que té menys, però tant els científics com els organismes internacionals, l'IPCC, és de veres que dediquen sessions de treball o tallers a analitzar o a treballar aquesta faceta de la comunicació del canvi climàtic. Pensar que és la manera d'arribar a la societat i de conscienciar realment sobre el problema que és, que, com dius, és un dels principals reptes que tenim en l'actualitat. Jo crec que els periodistes i els científics han d'entendre's uns als altres. Els periodistes han de saber com funciona la ciència i com funcionen els científics, la manera d'investigar, de fer ciència, i els científics han de saber també com funciona el periodisme, com funciona la comunicació i aprofitar-se d'aquest coneixement mutu per a arribar a una comunicació efectiva.